Són moltes les entitats que segueixen mostrant el seu suport a Badalona Comunicació i des de l'àmbit esportiu també es vol deixar constància de la importància dels mitjans públics i locals en la promoció de l'esport badaloní. És el cas del Club Esportiu Siagull, que recorda que en el seu naixement, l'any 1997, Ràdio Ciutat de Badalona va fer una gran tasca de difusió del futbol femení i de la igualtat de gènere. L'esport femení, en concret el futbol, estava molt poc promocionat i a nivell de difusió de l'esport, del futbol i de la dona, de la igualtat de gènere, en aquell moment Ràdio Ciutat de Badalona va tenir un paper cabdal en la promoció d'aquest esport. Després, amb el naixement de Televisió de Badalona, doncs realment per nosaltres ens ha anat molt bé. Vam començar amb un equip, pensa que ara tenim 7 equips, una a la segona divisió, i és evident que el seguiment per televisió i per ràdio a nosaltres ens ha anat molt bé, tant per crear una marca d'equip com perquè aquesta marca, el Siagull i el Badalona femení, sigui una marca assumida per la ciutadania de Badalona.